Senyor Juan Bautista Juan Roig, alcalde de la ciutat. Senyor Lluís Gandia, regidor de Cultura. Membres de la Corporació Municipal, alcaldes que heu sigut de la ciutat de Vinaròs, guardonats amb el Grinyó Ballester d'anteriors anys, senyor José Luis Pascual Pla, president de l'Associació Cultural Amics de Vinaròs, entitat guardonada amb el Grinyó Ballester 2014, senyores i senyors, benvinguts a este acte de lliurament. La menció especial Grinyó Ballester naixia l'any 2000 juntament amb la institucionalització de les festes d'aniversari de l'atorgament de la Carta de Població a la nostra ciutat. Cal recordar que el nom d'este reconeixement honorífic ve del primer poblador de la vila que apareix identificat a la Carta de Població atorgada pel rei en Jaume el 29 de setembre de 1241. La menció reconeix la tasca d'aquells que han estat capaços de mantenir viva la flama de la història, la cultura i tradicions de Vinaròs. És per això que l'acte de lliurament de la menció especial Grinyó Ballester 2014 és el moment central de la programació creada amb motiu de l'aniversari de l'atorgament de la Carta de Població a la ciutat. En esta ocasió recau en una veterana institució que tot just arribada la democràcia es va encarregar amb una extraordinària il·lusió de recuperar les pàgines del passat i les costums de Vinaròs. Un treball de més de 3 dècades que ha donat per molt. Edició de llibres i revistes, conferències i trobades, però sobretot ha estat una oportunitat de valor incalculable per aglutinar a tantes i tantes persones que al llarg d'estos anys han sentit la necessitat de saber més coses sobre la història i el patrimoni de Vinaròs i han volgut compartir aquests nous coneixements amb la resta de la societat local. Nascuda el 1976, l'Associació Cultural Amics de Vinaròs té edat de persona madura, una maduresa que en el cas que ens ocupa li ha sentat molt bé. En la seva actual etapa han incrementat el seu nombre d'activitats, han convertit la seva seu en un espai viu i actiu de cultura i han creat events importants com el Premi de Narrativa que du el nom de Wenceslao Eguals de Izco, el Premi d'Investigació Històrica Borràs Jarque i el Guardó d'Aquarela que du el nom de Gabriel Puig Roda. Sense oblidar el Premi de Periodisme Manuel Foguet, que cada any s'atorga en el seu sopar de lluna plena. La concessió que avui ens reuneix al Saló de Plens de l'Ajuntament de Vinaròs no ha de ser la collita d'una bona sembra dels últims anys, sinó un estímul per seguir donant llum a tants fets del passat que encara continuen amagats de la memòria col·lectiva dels vinarossencs. A continuació, té la paraula el senyor Juan Bautista Juan Roig, alcalde de la ciutat, per tal d'obrir l'acte de lliurament de la menció especial Grinyó Ballester 2014. Queda obert l'acte de lliurament de la menció especial Grinyó Ballester Vinaròs 2014. A continuació té la paraula el senyor Lluís Gandia Querol, regidor de Cultura de l'Ajuntament de Vinaròs. Senyor Juan Bautista Juan, alcalde de Vinaròs, regidors de la Corporació Municipal, senyor José Luis Pascual, president de l'Associació Cultural Amics de Vinaròs, menció especial Grinyó Ballester 2014, reina i dames de la Fira i Festes de Sant Joan i Sant Pere, senyores i senyors. Des de l'any 2000, l'Ajuntament de Vinaròs va decidir celebrar la data del 29 de setembre, data en la qual el rei Jaume I otorgava a Grinyó Ballester i 50 pobladors més la possibilitat d'iniciar un nou camí com a poble. Juntament amb la instauració d'aquesta commemoració va prendre forma la menció especial Grinyó Ballester. Des d'aquell moment, l'Ajuntament de Vinaròs entrega anualment aquesta menció, que no és altra cosa que un reconeixement públic a aquells vinarossencs que han ajudat a mantenir viva i difondre la història, la cultura i les tradicions del nostre poble. Aquest any, la menció especial Grinyó Ballester ha estat concedida a l'Associació Cultural Amics de Vinaròs, una entitat que des de la seva fundació oficiosa l'any 1975 o oficial a l'any següent, el 1976, ha vetllat pel patrimoni de la nostra ciutat de forma constant. Ha editat desenes de publicacions sense les que avui no entendríem moltes coses del nostre passat, present i futur, i ha exercit de guardià d'allò al que molts no donaven valor. Avui l'Associació Cultural Amics de Vinaròs està representada en aquest acte pel seu actual president, José Luis Pascual. Però aquest reconeixement és per a tots els seus socis que des del primer dia, ara fa prop de 40 anys, van aparcar diferències ideològiques, religioses, personals o de qualsevol tipus perquè entenien i entenen encara avui que Vinaròs, el seu patrimoni i la seva història està per damunt de tots nosaltres i és una tasca
que necessita de tots els esforços possibles. Amics de Vinaròs va mantenir des de l'any 1976 fins al 2004 un museu obert de la nostra ciutat. Una paraula, la de museu, que des de llavors no podem pronunciar perquè no en tenim i que aspirem a poder tornar a nombrar en els propers mesos. Les seues publicacions, tant la Biblioteca Mare Nostrum com la revista Fonoll, a més dels concursos d'aquarela Puig Roda, el Premi d'Investigació Històrica Borràs Jarque o l'organització de la Nit de la Cultura, serien individualment motius més que suficients per a ser mereixedors del Grinyó Ballester. M'agradaria dirigir-me avui, en el 773 aniversari de l'atorgament de la Carta de Poblament, en este acte d'entrega de la menció Grinyó Ballester, als vinarossencs presents en aquesta sala i també a tots aquells que per primera vegada estan en aquest saló de plens en este mateix moment a través de la televisió per a dir-los que allò que diuen alguns de que a Vinaròs no mos queda res o de que a Vinaròs no tenim patrimoni és mentida. Que això només ho diuen aquells que han baixat els braços perquè hi ha molta gent, i avui, amics de Vinaròs, és mostra d'això, que cada dia s'encarreguen de posar en valor tot allò que ens queda, de donar-lo a conèixer, de difondre'l i fer-lo estimar per a que les noves generacions puguen disfrutar-lo i transmetre'l a les següents generacions. Els que diuen que a Vinaròs no mos queda res és perquè no han vist el potencial humà del que disposa la nostra ciutat. Prop de 30.000 persones que cada dia s'aixequen i fan de la nostra ciutat, del nostre poble, una història permanent, escrivint la seva part del relat col·lectiu que creix cada dia. Al igual que tots els meus predecessors, com a regidor de Cultura, he rebut en els últims 3 anys algun estiró d'orelles per part d'amics de Vinaròs. Alguns merescuts, altres no tant. Però a pesar d'això, al costat de cada soci d'Amics de Vinaròs, he après a estimar encara més allò que per alguns no té valor i que per a mi ho és tot. I per això ha estat un plaer proposar, a instàncies del Consell Vinaròsenc de Cultura, que Amics de Vinaròs siga el Grinyó Ballester 2014. Les meues més sinceres felicitacions a tots els que en algun moment dels quasi 40 anys d'existència han format part d'Amics de Vinaròs. Heu treballat i treballeu per a recuperar la història i el patrimoni de Vinaròs i sense donar-vos compte heu aconseguit que dins d'unes dècades aquells que treballen per difondre la nostra història tinguin que parlar obligatòriament de la tasca duta a terme per a Amics de Vinaròs. Felicitats i moltes gràcies. Seguidament, la secretària de la Corporació Municipal, Mari Carmen Redó Solanilla, procedirà a la lectura del decret d'atorgament de la menció Grinyó Ballester 2014 a l'Associació Cultural Amics de Vinaròs. Juan Bautista Juan Roig, alcalde president del magnífic Ajuntament de Vinaròs, vist el dictamen del Consell Vinaròsenc de Cultura, vista la proposta del Consell de Cultura i de conformitat en el que disposa l'article 27 del Reglament Municipal d'Honors i Distincions de l'Ajuntament de Vinaròs, decretar otorgar la menció especial Grinyó Ballester 2014 a l'Associació Cultural Amics de Vinaròs en reconeixement al seu treball d'estudi, conservació, promoció i difusió de la història, les arts, la llengua, l'ús de la llengua, les tradicions i en general per la seva promoció de la cultura de Vinaròs, el que va decretar, manar i firmar en el lloc i data indicats. A continuació, l'alcalde de la ciutat farà lliurament de l'escultura que materialitza el reconeixement de tota una ciutat a la tasca de l'Associació Cultural Amics de Vinaròs, escultura que representa l'antiga Casa de la Vila, símbol de la nostra identitat com a poble. Preguem la presència del senyor José Luis Pascual.
A continuació, té la paraula el senyor José Luis Pascual Pla, president de l'Associació Cultural Amics de Vinaròs. Il·lustríssim alcalde de Vinaròs, il·lustres senyors regidors de la Corporació Municipal, reina i dames, públic que us trobeu en este saló de plens, amics de la nostra entitat, bona vesprada a tots. Gràcies és la paraula que millor representa tot el que volem dir en aquests moments. Gràcies sobretot a la Corporació Municipal que de forma unànim ens ha fet l'honor de concedir-nos aquest guardó. Gràcies als socis i col·laboradors que de forma constant ens donen el seu suport perquè continuem mantenint l'activitat de la nostra associació. I gràcies, per supost, a tots els patrocinadors públics i privats. Gràcies a tots perquè sense la seva aportació, sense dubte, no hagués sigut possible fer els mèrits suficients per estar aquí avui rebent aquesta distinció. Un Grinyó Ballester que ens arriba sense esperar-lo perquè ja fa molts anys que vàrem pensar que potser no encaixàvem en el perfil dels distinguits. Finalment, s'ha comprovat que la qüestió no eren els mèrits, sinó les circumstàncies. I avui per avui, aquestes s'han donat per fer-nos l'honor de concedir-nos este guardó que per la nostra entitat és el màxim al qual podríem aspirar, perquè és l'Ajuntament de Vinaròs, en essència el poble mateix, qui l'otorga i reconeix a qui el rep. Segons indica el propi consistori, el Grinyó Ballester reconeix la tasca de tots els vinarossencs i vinarosenques en el seu treball, que en el seu treball en moltes ocasions quotidià i callat han estat capaços de mantenir viva la flama de la nostra història, de la nostra cultura i de les nostres tradicions. Si hem d'acomplir estos condicionants, definitivament pensem que sí que ens el mereixem. En primer lloc, permeteu-me que faci una mica de memòria per veure quin ha sigut el camí pel que hem transitat fins a arribar aquí i quins companys de trajectòria ens han acompanyat. L'Associació Cultural Amics de Vinaròs va néixer de la inquietud d'un grup de jóvens universitaris interessats per a la història de Vinaròs i al llarg del temps es van succeir les reunions i les trobades per tal de donar forma al projecte. I va ser en juny de 1975 quan es va decidir constituir una entitat cultural que havia de tenir com a epicentre la història, els costums i les tradicions del nostre poble. El fil conductor de la nostra activitat el vam trobar a la història de Vinaròs de Borràs Arque, en aquell moment en molts pocs exemplars i molt difícil de trobar. I vam voler crear uns estatuts fixant-nos en una entitat senyera, el Ratpenat. Juan Bover, Jordi Romeu, Ramon Redó, Joaquim Simó i jo mateixa vam ser el grup inicial que vam donar forma als estatuts. En dies immediats ens van unir José Valls, Sebastián i Javier Albiol, Artur Oliver, Juan Català, Víctor Carrillo, Agustín Delgado, Agustín Rivera, Mario Castejón, Santiago Roig, Salvador Oliver i tants d'altres, fins a arribar a la xifra de 400 socis que figuren avui en els nostres registres, dels quals 353 tenen tots els drets. A finals de 1975 es va triar la primera junta directiva que havia de legalitzar els estatuts i abordar com a treball prioritari la reedició de la història de Vinaròs de Borràs Arque. El primer president d'Amics de Vinaròs va ser José Valls, com a vicepresident José Luis Pascual i secretari Jordi Romeu. En aquell moment ens vam instal·lar en la capella de la Victòria, al carrer de Santa Rita. L'alcalde Luis Franco i el regidor de Cultura Ramon Grau ens van recolzar totalment. I per acord de ple, aquell espai es va convertir en la seu de l'Associació i Museu Municipal. S'obrien les portes tots els dissabtes, agranàvem, traiem la pols, canviàvem les bombilles nosaltres mateix i es desenvolupava una feina de catalogació i difusió de tot el que allí s'exposava, fins que l'any 2005, per decret de l'alcaldia i vulnerant arbitràriament un acord plenari, van ser desallojats de manera fulminant i el que pot ser pitjor, dispersats sense cap mena de control, inventari o garanties tots els materials de propietat municipal que allí salvaguardàvem i que encara avui es troben en diverses ubicacions i dependències. En febrer de 2005, Amics de Vinaròs inauguràvem la nostra nova seu social on seguim actualment en la nostra activitat dins de les limitacions d'espai que tenim donat el gran volum de material que contem. Avui és el dia indicat
per recordar què hem fet al llarg de la nostra història i per què pensem que se'ns dona el guardó. Procuraré abreviar i fer-ho el més lleuger possible, però tinc que recordar alguna de les xifres bàsiques que componen la nostra activitat i la nostra associació. Hem fet 73 publicacions i més d'un centenar d'articles d'investigació a la premsa local, així com a gravats i acunyacions. Hem fet 112 exposicions i entre congressos, conferències, col·loquis, taules redones ne contem una trentena. Hem fet recuperacions i restauracions de patrimoni, la bandera de la vila de 1654, l'autobomba i carro de bombers de 1877, l'antiga bandera de la Societat Musical Aliança, les portalades de la Casa de Montesa i de Febrer de la Torre, el canó de la plaça Sant Agustí, de tants records per tots, excavacions al poblat ibèric des de 1976, participació en les muralles de la ciutat, diversos llibres i documents històrics comprats pels nostres fons antiquaris procedents de l'Arxiu Històric de Vinaròs. I per no cansar-los, un llarg etcètera que poden consultar en la nostra pàgina web on està tot reflexat. També ens hem dedicat tot aquest temps a rendir tribut a figures cabdals de la nostra història i la cultura de Vinaròs: Borràs Jarque, Puigroda, Manuel Foguet, García Julve, Chaldi, Francisco Vaquer, i les dones vinarossenques al calendari que editem cada any, i commemoracions d'efemèrides significatives, com l'expulsió dels moriscos i l'any de Febrer de la Torre. Hem creat i consolidat els certàmens que abans s'anunciaven, i pel que fa a les activitats socioculturals, són coneguts el sopar de Lluna Plena en el Premi de Divulgació Manuel Foguet en homenatge a tots aquells que difonen i promocionen el nom de Vinaròs. La nit de la cultura amb la presentació del calendari de dones vinarossenques i el lliurament dels prèmits que abans hem nomenat, que enguany celebrarem ja la 10a edició, el proper 28 de novembre. A més, per supost, fem visites culturals, excursions pels nostres socis, centrades en la província i que també han passat la trentena. Si ens fixem en els eixos centrals que han marcat l'activitat dels 3 presidents en què ha comptat l'associació, podríem assenyalar lo següent. De 1976 a 1991, siguent president José Valls, es va publicar la reedició de la història de Vinaròs de Borràs Jarque. Es van fer 5 mostres de records vinarossencs que van suposar per primera vegada la posada en valor del nostre patrimoni cultural. I a petició de l'Ajuntament vàrem iniciar l'expedient per al canvi de nom oficial del nostre poble, de Vinaròs a Vinaròs. De 1992 a 2005, en Arturo Oliver com a president, es va fer la proposta de catàleg de béns immobles d'interès cultural de Vinaròs i el primer inventari de materials, tant de l'associació com del municipi, depositats al museu, un treball que van realitzar Esther Forner i Laia Llorac i que es continua a dia d'avui. Es va microfilmar la premsa històrica de Vinaròs per després digitalitzar-la. Es van recuperar i restaurar importants peces del patrimoni col·lectiu, consolidant el museu com a element fonamental i no només d'exposició, sinó d'acollida del patrimoni col·lectiu. I de 2006 fins ara, presidint el que es parla, destacaria l'apertura de l'entitat a la societat vinarossenca. S'inaugura la nou seu social i s'aconsegueix un notable increment de socis. S'ha consolidat la col·lecció Mare Nostrum, gestada en l'anterior etapa per part de Sebastián Albiol i Arturo Oliver, i hem donat a llum a la revista Fonoll. Es creen els premis d'investigació Borràs Jarque i d'Aquarel·la Puigroda de narrativa Iguals Disco, i per encàrrec de l'Ajuntament de Vinaròs es fa el nomenclàtor viario urbano con estudio histórico de las calles baix la direcció d'Helena Román. Especialment s'ha aprofundit en la difusió i comunicació de les activitats que realitza l'entitat a través de la web i s'ha creat la Vinapèdia, enciclopèdia sobre temes i personatges de Vinaròs basada en l'obra de Ramon Redó i que es pot consultar i ampliar constantment a través d'internet. I a hores d'ara, els projectes punters que ens ocupen són la publicació d'un inventari actualitzat de béns immobles de la nostra ciutat i l'edició d'una unitat didàctica, Història del nostre poble es dirà, acompanyada dels corresponents materials didàctics per a docents i alumnes en la que tenim posades moltes il·lusions. Estem en l'actualitat, vivim un temps d'ebullició i activitat incessant i és de justícia dir-ho, en part molt important, a la implicació i actitud oberta que hem trobat en l'Ajuntament de Vinaròs en els últims 3 anys. En l'especial connexió amb l'alcalde Juan Bautista Juan, un apassionat per la història del nostre poble
i valent per prendre decisions en matèria de patrimoni. Decisions que potser altres haguessin deixat aparcades per temor a no estar ben enteses o no compartides per la majoria. La nostra trajectòria demostra que hem treballat i hem perdurat en o sense el suport de les successives corporacions locals, però, òbviament, quan hi ha respecte i coordinació, les idees i les accions fluïxen més fàcilment. D'aquesta actitud col·laborant en el consistori han sorgit i es porten endavant i esperem que tinguin continuïtat projectes com l'excavació, estudi i posada en valor del poblat ibèric, excavació i estudi de les antigues muralles, la digitalització del setmanari Vinaròs i la col·lecció museística municipal. I desitjaríem, com absolutament prioritari, la realització d'un inventari dels fons de l'arxiu municipal i dels diferents magatzems. Encara queda molt de camí per recórrer i en el nostre pensament figuren projectes que no, per més demanar-los, es converteixen en menys necessaris. Em refereixo, com tot el món endevina, a la creació d'un museu de caràcter municipal. Pintura, peces etnològiques i recursos de tot tipus, després en parlarem, en tenim més que suficients perquè d'una vegada per totes Vinaròs pugui albergar un espai museístic que ens servisca per conèixer-nos millor i al mateix temps tornar-nos a conèixer. Un espai ciutadà que es convertisca en motor de l'activitat cultural local obert a tots i que ens ajude a assolir una autèntica visió global de la nostra història i del nostre patrimoni. I en un altre ordre de coses, un altre dels nostres desitjos, somni, petició a Sant Sebastià, carta als Reis Mags, o com li vulgueu dir, és tindre per fi un nou local social per a la nostra associació. Literalment, a la nostra seu del carrer Sant Ramon no cabem. Tenim hemeroteca, biblioteca, sala d'exposicions, sala de juntes, despatx i sales on s'acumulen com bonament poden, més bé mal que bé, tot el material que gràcies a les donacions anem reunint. Un material que no cal dir-ho, cedirem gustosament en cas que eixe demanat espai museístic municipal siga per fi una realitat. I és que ens ho hem de creure des de les institucions, però també des del desig íntim de cada vinarosenc. Hem d'estimar lo nostre, ho hem de salvaguardar per tindre protegits els nostres recursos, els de tots els vinarosencs. Així els posarem en valor, impedirem que es perguen i es puguen malmetre i transmetrem la necessària consciència que tenim molt i que ho hem de valorar i cuidar. I abans diem què és el que tenim, es pregunten què és el que tenim, doncs en pintura, entre altres, tenim una impressionant col·lecció de Puigroda, els fons de Santa Pau, els fons dels Prèmits Aquarel·la, Puigroda, en escultura tenim peces d'Agramunt, de Còrdova, una nombrosa peces en escultura urbana, en arquitectura, la Casa de la Vila, la Iglesia Parroquial, la Casa d'Iguals, el Casal Antic, la plaça parroquial, les muralles, habitatges modernistes, la Casa Membrillera, les portalades de Montesa i Febre de la Torre, el mercat, els grups escolars Misericòrdia i Sant Sebastià, l'ermita de Sant Gregori, l'ermita de la Misericòrdia, la plaça d'Ous i passeigs naturals, el Puig de la Misericòrdia, les Soterranyes, Sol de Riu i totes les cales i costes del sud i nord. Peces arqueològiques ne tenim de tots els tipus i de totes les èpoques. Peces etnològiques, peces tèxtils, instruments musicals, eines de treball, el carro de bombers, l'autoclave, patrimoni documental, la Carta Pobla, la col·lecció Gil Cortina, pergamins, llibres de justícia, cens i patrons de riquesa, llibres d'actes de sessions de l'Ajuntament, col·leccions fotogràfiques de Joaquinet Simó i Ramon Redó, en procés de digitalització esta última, el setmanari Vinaròs, premsa antiga, un patrimoni immaterial, les camaraes, els nanos i gegants, el ball de dimonis, cançons de batre, la dolçaina, el tabalet, el pandero quadrat i el caragol, la romeria de la nostra ermita per cridar visca Sant Sebastià, la Misericòrdia, la processó del Corpus, la Setmana Santa, el Carnaval, Santa Catalina, Sant Nicolau, i menjar-nos la prima, i traure el gall, i el coc en tonyina, i el suquet de peix, i el cepionet de la punxa, i els llangostins en bandera republicana. I, per supost, la nostra llengua que ens agermana i ens arrela en els nostres avantpassats, de la que ens hem de sentir orgullosos perquè és un dels nostres trets característics que hem de cuidar, especialment donant-li ús i difonent-la. I no és gratuït ni anecdòtic recordar que algú s'ha atrevit en algun temps a dir que a Vinaròs no teníem res.
El que potser no hem tingut ha sigut la capacitat de valorar-ho. Se'ns ha perdut en la boira de la memòria allò que van fer els grans vinarosencs, no necessàriament ciutadans il·lustres, que han anat escrivint la història del seu poble, del nostre poble. Si els pareix bé, jugarem un moment a imaginar-nos què dirien en aquests moments alguns dels nostres il·lustres avantpassats si poguérem veure'ls, sentir-los aquí ara entre nosaltres. Mireu, una dona, per allà pel final, pobladora de la Misericòrdia, del Puig de la Misericòrdia, allà pel segle II, alçaria allà detrás la mà i potser ens diria: hola amics, soc Ilercabona, visc en unes quantes famílies al montícul més alt d'este territori. Estem contents de que estigueu recuperant el nostre poblat. Ja sabem que heu descobert el nostre camp frisi, que vam haver de construir per evitar les incursions dels poblats veïns. Confiem que finalment tot el que vam deixar puga sortir a la llum. I justament sentada al costat una altra dona, d'uns 45 anys, no molt alta, uns 60 d'estatura. Això sí, envellida. Sentiu-la. Diu: Salamu alaikum. En deien de nom Zoraida Alabuia i de cognom Vinalarus. Jo vivia en aquestes terres, a una alqueria tranquil·la fins que l'amenaça cristiana es va cernir sobre nosaltres. Un dia que em dirigia a pagar els tributs a Baníscola, em vaig aventurar a passar per la muralla. En aquell moment, una tropa de soldats cristians em va justiciar. Mai ningú va buscar el meu cos i no ha sigut fins fa 2 anys quan unes obres van descobrir aquí fora mateix, el que ara és la plaça parroquial, les meues restes, que per cert han viatjat per mig món, han arribat fins a Miami. Com no tenia papers, volien conèixer el meu ADN i identificar el meu carnet d'identitat. I sort que no m'han demanat certificat d'empadronament. Ara que ja estic regularitzada i documentada, vos dic: us demano que no oblideu que la vostra genètica està marcada per diferents civilitzacions, musulmanes, jueus, cristians. Tots hem passat per aquí. Sentim també com demana la paraula un tal Grinyó Ballester. Diria: el meu senyor, el rei en Jaume, em va fer lliurament d'aquesta alqueria que comptava amb uns 50 pobladors vinguts de terres lleidetanes, de cognoms que vos seran habituals: Miralles, Forrer, Febrer, Bertomeu, entre altres. Alguns dels seus descendents veig aquí ara entre vosaltres. Molt honrat em sento que vos concedeix aquesta distinció que porta el meu nom. I els pintors, Vicente i Eugeni Guillot, ens dirien: 3 segles ha hagut de passar per a que els vinarosens poguéssiu tornar a veure com vam decorar i pintar la nostra iglesia fortalesa, convertint-la en única i imperdurable al pas dels temps. Pues imagineu-vos la tertúlia entre Wenceslao i Gualsdisco, Miguel Febrer de la Torre i Costa i Borràs. Vivien els 3 a Madrid, però es feien portar el vi de Vinaròs. I han quedat per prendre un cafè i un bon aiguardent. I recorden en enyorança que jugaven junts davant dels femers, davant mateix de les cases natals d'Iguals i de Febrer de la Torre. I es fan creus de com ha canviat Vinaròs des del segle XIX en què ells van viure. Es pregunten què ha sigut d'aquell poderós port. On està la indústria? On està l'agricultura? Què s'ha fet o què es farà de les seues cases? Wenceslao Socarró, com sempre, diria: haureu d'anar al Vinalab, allí ho expliquen, que ara l'emprenedoria està de moda. No podem oblidar tampoc els historiadors. Borràs Sarque protesta perquè li han tret la creu. Rafels al·lega que a damunt d'haver-li copiat li han perdut els apunts de la seva història. I els germans Garcia s'esbeleguen perquè Borràs ni tan sols és citat, a damunt de que són subscriptors de la història que ell ha publicat més tard. En fi, això és un divertimento pel batalló d'historiadors que sempre som. El ben cert és que Borràs Sarque ben segur que ens diu: gràcies, amics de Vinaròs, per haver-me reeditat. A Ribera Gonel el trobem passejant per Vinaròs acompanyat pel seu nebot net, el metge Tino Ribera, i contempla satisfet com moltes de les obres que ell va pensar segueixen en peu acomplint el seu comès. La trama urbana, el passeig, els grups escolars, el mercat, això sí, en recorda. Heu oblidat la meva idea de construir un vial peatonal que havia d'unir l'estació de tren i el poble i obrir-nos a la mar. Si m'haguéssiu fet cas, ara els xiquets no necessitarien autobús per pujar a l'institut.
i les mares no haurien de fer cua a la biblioteca. I parlant de metges, els Vizcarros, Cavadés, Criados, Santos, Agustín Rivera, en este cas pare, també reuneixen i recorden anècdotes, repassen diagnòstics i operacions miraculoses que tantes vides de vinarosencs han salvat i ens diuen: qui ho havia de dir que tindríem un hospital? Però que bonico era quan coneixíem a tots els nostres pacients, els metges i infermeres, i quan curàvem el còlera en aiguardent, afegís Romualdo Vizcarro. També els mestres, Foguet, Sanchís, Vilaplana, Agustí Comes, Tio Cabra, Carbonell, Baila i tants altres ens diuen: construïu escoles, que per molt que s'invertisca en educació mai és prou. Llegiu, aneu al teatre, mireu pel·lícules, compreu diaris, utilitzeu el valencià, pareu un poquet el mòbil i obriu la ment aprenent molts idiomes. Coneixent millor el que passa fora de Vinaròs, es fem més savis. Juanito Bover i Gómez San Juan, com no, estan els dos ara mateix corrent per l'arxiu històric com a locos, dient: ja era hora, un arxiu com Déu mana. Bover està buscant pergamins, diu que li'n falten. Pepín reclama el nou arxiver. A veure si em trobeu aquells llibres que vaig donar, que no els veig. Mentre això passa, Angelito Giner, al bar de l'institut, fulleja el diariet i se'n fa creus, perquè ara ja no informa dels casaments, els batejos i les comunions. Ah, que ahora lo habéis digitalizado para verlo por ordenador, que modernos. Continua en la seva lectura, alça el cap, es lleva el cigarret de la boca i ens diu: y después de esta entrega de premios, ¿dónde es el aperitivo, chiquitos? Era un pintor. I acabo. Hem d'estar convençuts que este trosset de cel que va del riu Sénia a Aigualiva i de l'ermita a la mar és molt més que un terme municipal. És un cor que batega i les seues vàlvules no han de parar mai. Avui som natros i hem de fer que les generacions que ens seguiran continuen estimant aquesta terra i que no obliden mai el seu passat i que lluiten i treballen orgullosos per garantir un futur ple d'esperança. Durant 773 anys els vinarotsencs hem sortit endavant. Hem besat suor, sang i llàgrimes, hem passat per epidèmies, batalles i guerres, però hem fet més gran el nostre poble. Que el nostre sentiment vinarosenc ens guia sempre i puguem dir, com Farga escrivia: mai me perc, ja sé on estic, Vinaròs és nord i guia i l'enlloro, ploro i ric. Moltes gràcies. Jordi, tens el 50%. Seguidament té la paraula el senyor Juan Bautista Juan, alcalde de la ciutat de Vinaròs. Molt bona tarda i benvinguts, regidor de Cultura, membres de la Corporació Municipal, distinguits grinyós ballesters d'altres edicions, reina i dames de la ciutat, senyores i senyors. Avui estem aquí reunits en l'acte de lliurament de la menció especial Grinyó Ballester 2014 a l'Associació Cultural Amics de Vinaròs, entitat representada en l'actualitat pel seu president, José Luis Pascual, i acompanyat pels membres de la Junta Directiva i socis. Avui fem entrega d'este distintiu a l'associació que des dels seus orígens ha estat treballant dia a dia incansablement per la història, per la cultura i pel patrimoni de Vinaròs, col·laborant estretament en els diferents ajuntaments, en unes ocasions més properes que altres, tenint sempre l'objectiu de divulgar tots els seus treballs en benefici de la societat de Vinaròs, fent que tot allò que hem heretat puguem transmetre a les futures generacions i lluitant incansablement per recuperar els nostres orígens. Avui, en este saló de plens de l'Ajuntament de Vinaròs, i fent este lliurament, fem justícia al treball col·lectiu i a tots els que durant els anys que l'entitat ha estat configurada han treballat desinteressadament, però de forma intensa en tot allò que ens fa poble,
que ens fa sentir orgullosos de ser vinarosencs. Des de que l'Ajuntament fa entrega d'aquest distintiu, tots els que l'han rebut han sigut dignes mereixedors, però especialment aquest any a l'Associació Cultural Amics de Vinaròs. Hem sentit a lo llarg de la sessió tot allò que representa i diferencia a l'associació: treballs d'investigació, publicacions, lliurament, certàmens de premis i un llarg etcètera, que la fa mereixedora de recollir aquesta distinció i que l'Ajuntament, en tota la seva composició de grups aquí representats, avala i ratifica l'atorgament. Enhorabona per tot el que heu aportat a la societat vinarosenca en el meu nom i en el nom de tots els grups aquí presents. Durant aquesta legislatura he pogut comprovar com ha col·laborat en l'Ajuntament des del principi i voldria citar aquelles cites més significatives, encara que algunes no estan concloses. Recerca sobre les antigues muralles, reapertura de les excavacions de l'antic poblat ibèric al Puig de la Misericòrdia, tal com s'ha citat. En els treballs previs del nou catàleg de béns i immobles, en els treballs en l'Arxiu Històric Municipal, en la restauració de l'antiga Casa de la Vila i apoyant i apostant per totes aquelles qüestions rellevants de la cultura de Vinaròs. Per tant, les meves paraules només poden ser de felicitacions i de gratitud davant de la tasca desenvolupada per l'associació, tant avui com en totes les ocasions que he tingut oportunitat. Felicitació pel reconeixement obtès com per el treball realitzat i gratitud per tota la col·laboració brindada en aquests anys en els que no ha sigut fàcil per a ningú, però el resultat ha estat enriquidor. És, per tant, un orgull per a mi fer entrega d'esta distinció, la més important de la ciutat en l'àmbit cultural, el Grinyó Ballester a l'Associació Cultural Amics de Vinaròs. I no voldria acabar sense encoratjar l'entitat a seguir treballant com ho ha fet fins ara i desitjar-li tot el millor per al futur. Moltes felicitats i gràcies i molt bona tarda a tots. I abans de finalitzar hem de reiterar l'agraïment del poble de Vinaròs a una de les seues entitats culturals més veteranes i actives. Són moltes les publicacions, llibres i estudis històrics que han de veure la llum gràcies a l'esforç dels seus integrants. I qui sap si més prompte que tard es pot veure ja algun projecte de centre museogràfic tan llargament desitjat pels amics de Vinaròs. A continuació, i per tancar l'acte de lliurament de la menció especial Grinyó Ballester 2014, té la paraula el senyor Juan Bautista Juan, alcalde de Vinaròs. Es dona per finalitzat l'acte de lliurament de la menció especial Grinyó Ballester 2014.